final de màster ha consistit en un estudi exploratiu descriptiu que ha permès identificar les necessitats d'escolarització dels i de les adolescents tutelades pel sistema de protecció. No? A més, la recerca té també una vessant de recerca aplicada. El col·lectiu adolescent o l'etapa adolescent m'havia suscitat especial interès i afecte, no? I sobretot per les característiques d'aquesta etapa, i és que ens trobem en un moment en què els adolescents i les adolescents estan configurant el seu autoconcepte, la seva identitat, per qüestions neurològiques també són més sensibles a reconèixer l'educació o l'àmbit escolar com a una oportunitat generadora de noves oportunitats, no? per aquest col·lectiu. Per tant, els i les professionals de la comunitat educativa s'han de sentir interpel·lats i interpel·lades en aquest sentit i, per tant, han de desplegar tots els recursos i mecanismes que siguin necessaris per oferir una resposta integral i satisfactòria per al col·lectiu. Però, d'altra banda, també l'estudi ha posat de manifest la necessitat d'incrementar l'acompanyament emocional i el suport positiu a la conducta d'aquest col·lectiu en concret des de les institucions d'educació secundària i, conseqüentment, s'ha posat de manifest que cal incrementar la formació i promoure la sensibilitat dels professionals d'educació secundària que atenen el col·lectiu, sobretot a l'hora de formar-los en estratègies i recursos per poder oferir aquest acompanyament emocional de qualitat en el col·lectiu, sobretot per donar-los suport a poder afrontar les conseqüències socioemocionals derivades de la seva trajectòria vital, no? I poder abordar-ho de manera integral també des de les institucions educatives. I, per últim, també l'estudi ha identificat que s'associen certes necessitats educatives especials o necessitats específiques de suport educatiu en el col·lectiu, fet que posa de manifest el fet de plantejar plans educatius ajustats i personalitzats a les capacitats d'aquests adolescents i aquestes necessitats que tenen.